No para de ploure, fa més de 24 hores que plou i de tanta aigua i tanta humitat ja surten les salamandres. A on? Salamander. Ah, salamander. Salamandres ja corren per tota la ciutat. Per tot arreu. Sí, però mira, hi ha molts bars oberts que estan a tope. Aquest, per exemple, és de cuina italiana. Hem anat amb una cuina tailandesa. I ara amb un grill and wok, no sé què. Sí, però bueno, hi ha cuina francesa, cuina italiana, aquí hi ha... Mira, Reservet, on treballa la Nuri! Que fort! El carrer Batzi, que és un dels més comercials i més elegants de la ciutat, aquí a la banda de Pest. I bueno, aquí tenim aquesta botiga de Reservet! Núria, mira, has de venir aquí, A veure això. És polonès? Sí, és polonès, la Nuri treballa. Ja. El Zara, que està per tot arreu, els edificis més emblemàtics i els carrers més importants. És veritat. Un aparador molt buit. Hi ha unes sabates. És veritat, ostres. Això es pot... Sabates a l'antiga. Sí, al carrer, l'Avinguda 2. Aquesta és la meva marca, aquí, Anna, al costat del Burger King. Mira aquí quina casa modernista més maca al costat del Reservet. Aquí on hi ha Swarovski. Mira l'Anna, i allà. Qui hi ha? L'Anna. El Jordi diu que hi ha l'Anna. Mira, és una gran botiga, Ocupa un xamfrà enorme. I quin tipus de roba fan? Aviam quin tipus de roba fan. Mira aquí les noies. Són pintades japoneses, aquestes noies. Sí, una mica. Aviam quins preus tenen. Amb la moneda d'aquí. Amb la moneda d'aquí, Florí. Aquí al costat hi ha l'Occitan, de la Provence. Aquí el Desigual, mira, marca espanyola. I Love Budapest. Swarovski també, aquí mateix. Núria, està al carrer principal. Més